Estimats Reis d'Orient, l'any passat no vareu passar per casa. Vaig plorar, però els pares em van dir que els reis, com tothom, tampoc sou perfectes i que potser no vau trobar el camí. Aquest any us he fet un mapa i així no us perdreu. No permetis que les il·lusions d'un infant es perdin pel camí i participa a la campanya de joguines de la Creu Roja Joventut. Uau! Mama, papa! Aquest any hem vingut! Veniu, veniu, aquí al menjador! Gràcies, Reis. La vostra màgia serà la seva il·lusió.